Els països de donacions cap a Catalunya, com el Víctor Álvarez i el Rafinha, es permeten expressar el somni pels nanos de poder compartir la seva il·lusió jugar a futbol amb jugadors professionals que fins fa molt poc eren com ells. I també una miqueta l'exemple de la pràctica de l'esport i per què no el somni de poder jugar algun dia en un equip de primera divisió. Recuerdo que eran los mejores torneos, que teníamos más ilusión y en lo que nos divertíamos más a esa edad. ¿Quieres una camiseta en blanco o no? Bueno, molta, molta il·lusió i que intentin guanyar perquè és el que van a fer, però que sobretot s'ho passin bé i guardeixin d'aquestes anècdotes o experiències que viuran allà. L'acord de donacions cap a la Federació Catalana de Futbol permet que tots els nens de Catalunya visquin el seu somni de poder jugar al Mundial de Futbol. També és una eina fantàstica per transmetre la necessitat de practicar l'esport i els avis saludables entre els més petits. Primer que tot, la forma que treballa, els valors que en aquest campionat es porten a terme. La federació, tot el que sigui projectes de la manera de treballar que té aquest campionat, no té cap inconvenient a fer-ho. Dóna una tranquil·litat a poder col·laborar, a poder ajudar i a poder vincular-se no solament donant suport, sinó amb una col·laboració molt, molt, molt directa. Danone! Que crean en sus sueños, ya que si crees en tu sueño lo puedes realizar, que trabajen mucho con la ilusión de poder conseguirlo.